en la situació que esteu vosaltres, que comenceu ara a tastar això que esteu en folre i tal, d'alguna manera és de trobar aquesta tipologia de casteller, no? Que li entusiasma, no? Està sota folre, que se li faci de nit amb el castell a sobre, no? És maco, aquesta cerca d'aquesta tipologia de casteller és molt interessant. Nosaltres la vam viure fa poc, diguem-ne, i et dona una altra perspectiva de la teva pròpia colla, no? Quan passes a fer castells en folre, no? Perquè la valoració que tu fas dels castellers, normalment quan no fas castells en folre busques les mans més altes, no? I quan comences a fer sota folres aprens que és un complement, diguem-ne, per a alguns castellers que en un castell sense folre anirien potser al tercer o quart cordó, ara els necessites a primera línia, no? I els has de convèncer i s'han de voler i han de tenir moltes ganes perquè són posicions molt petites, no? Però és molt interessant, aporta moltes coses amb ells com a castellers i als tècnics també com una altra mena de valoració de la colla, no? Hi trobes altres virtuts, diguem-ne, al teu grup de pinyeros, diguem-ne així. No sé què més. Bueno, jo seguint una mica amb el que està comentant la Bea, nosaltres el que vam veure quan vam començar a fer les primeres proves del 2 de 8 va ser un canvi de tipologia de la gent que es quedava a la colla, és a dir, quan fas castells de 7 i castells de 8, almenys a Gràcia, i suposo que us passa a vosaltres, hi ha bastanta rotació de gent, va entrar molta gent que dura un temps i marxa, I nosaltres teníem una tipologia de gent més aviat petita, que era la gent que venia, es quedava, feia alguna prova al tronc, no sé què, i tenim uns primers cordons de la pinya de feia molts anys que es renovaven poc. I clar, la gent nova que podia ocupar aquestes posicions es trobava que tenia que lluitar amb una persona veterana i acabava no fent res i acabava marxant. Quan vam començar a fer el 2 de 8 va ser una mica al revés. Aquesta gent es va començar a trobar i dir, oi, és que jo estic fent una posició, o sigui, porto un dia, 2 dies a l'assaig i ja m'estan ficant aquí sota amb un tio que em trepitja. I això dona una motivació diferent a la gent que entra en aquell moment, que és diferent a la gent que entrava abans, que entrava i es passava tot l'assaig voltant proves i 2 o 3 o 4 pinyes tancant, però tancant els últims cordons. De cop i volta es troba molt més útil i aquesta tipologia de gent, el que comentaves tu, canvia. I llavors, mica en mica, la gent que es va quedant és la gent que fa aquestes posicions i la gent que potser és més petita i que abans es quedava més perquè fèiem altres tipus de castells, o era més fàcil pujar amb un castell de 7 o amb un castell de 6, ara, evidentment, pujar amb un castell de 8 o un castell de 9 no és tan fàcil. Llavors només es queden poquets de la gent més petita de mida. I en canvi la gent més gran és la que es va quedant i canvia la tipologia de la colla. La tipologia morfològica de la colla canvia. Nosaltres ho hem vist molt, molt, molt amb aquests últims 5 o 6 anys. Suposo que vosaltres també ho heu notat. Bueno, la motivació és diferent, no? Aquesta tipologia de gent està més motivada, perquè hi ha unes proves en les que tenen un protagonisme que les altres. I a l'estar motivats es queden, venen més. I això és un canvi important. Bueno, jo si voleu us explico una mica quan va tot relacionat, òbviament, però quan jo vaig entrar de cap de... Perdó, jo vaig ser 3 anys segon cap de pinyes, 3 anys més cap de pinyes, i després em van acabar enganyant per ser cap de colla, i llavors, el primer any que vaig entrar, us poso una mica en el context de la meva colla en concret, no? L'any que vaig entrar, el primer any de segon cap de pinyes, crec que el castell més gran que vam descarregar va ser el 2 de 8, aquella temporada. Vull dir que, si comparem ara amb aquella època, no? Vull dir, van passar uns anys complicats. Llavors hi va haver un canvi de l'equip tècnic, va entrar un cap de pinyes nou, un cap de colla nou, com era el Jordi Crespo, amb l'Eusebi Camp de Pedrós, també el cap de pinyes, i em van dir de continuar, no? I com que, evidentment, quan te queda un mal regust de boca d'una temporada sempre vols a veure si el millores una mica, jo vaig dir de continuar, no? Llavors, amb l'aspecte aquest de provar gent nova, nosaltres primer de tot ens vam dir si volem fer regularment, malgrat que aquella temporada segons només vam descarregar un castell de nou, que jo feia 9 anys que no l'havia descarregat altres 9, vam dir, què necessitem primer? Necessitem gent, d'acord? Gent a l'assaig. Clar, tenim la gent típica, que suposo que totes les colles molt poc tenen, que a les diades grosses sí que aquell dia et ve la gent a la colla, no? Llavors nosaltres, primer de tot, què ens vam inculcar, no?
qui tens sempre a l'assaig? A part dels 4 hooligans de sempre, tens els castellers de tronc, no? que són hooligans també, però diguéssim, és una mica la seva recompensa busques aquella exclusivitat de pujar. Llavors vam aplicar una mica això a pinyes, no? Com que volíem fer castells folrats, entre el compromís de la gent de tronc i el compromís de la gent de pinyes, que no ens enganyem, és més flexible el compromís de la gent de pinya, doncs amb aquesta diferència, perquè era molt gran aquesta diferència, havíem de buscar la gent de tronc, la gent de folre. Què passava llavors? Què ens trobàvem? Que ens havíem acostumat una mica a que la gent del folre sempre posàvem aquell castell de tronc que no puja, doncs el recicles, com que s'aguanta aquella idea de és que ja s'ha preguntat sol, doncs el posàvem allí. I això passava també, ens passava amb peces concretes de la pinya, canviar un baix era aquell xiquet, vols dir que aguantarà? Bueno, aquell xiquet que va al gimnàs no sé si aguantarà, però aquell home de 60 anys algun dia el rebentarem. Llavors vam començar a provar gent nova, evidentment, ui, ai, i tira avall, això durant alguns assajos va ser habitual. Llavors què va passar? Doncs vam començar a treure a gent del tronc que ocupava posicions tant de folre com de pinya, dir que posicions més concretes. Vam agafar la idea d'aquesta gent fora, perquè aquesta gent ja tenen la seva recompensa, ja tenen el seu objectiu, que és en tot cas pujar amb un tronc. Diguéssim, parlant clar, aquells ja els tens a l'assaig. Llavors vam buscar ampliar el compromís de certa gent, o sigui, jo en el meu cas, jo soc primeres mans. Si de primeres mans a la pinya, no cal anar a buscar unes millors on folre, a la pinya, si de primeres mans poses el totxo que va de tronc, si la meva única motivació a la colla jove era ser primeres mans, vull dir, si a la meva posició la cobreix amb una persona que ja tens, doncs evidentment el compromís ja és més flexible, perquè es diu, bueno, si de primeres mans ja en tenen, ja hi ha aquell que sempre hi va, no? Llavors vam buscar anar substituint aquesta gent, aquestes peces que sempre estan allí, per donar paper una mica més rellevants, no? Vam estrenar molts baixos nous, vam estrenar moltes crosses noves, homes del darrere, vam descobrir un munt de laterals, i era una mica aquest aspecte d'anar intentant implicar la gent, però perquè et vingués als assajos, perquè, clar, a l'assaig o els 2 assajos previs a la diada gran ja hi tens, teòricament, la gent amb més volum, El fotut són, és que ara abans ho parlàvem, el fotut són els assajos del mes de març, allí que vens encara amb l'abric i amb la mandra, doncs no, si buscàvem una mica aquest parer, i bueno, això ens va costar una mica també un punt d'educació i reeducació, no? Tenies el veterano que deia, no nen, això fes-ho així, que treballes menys, vale, però si vols estar còmode, amb una pinya no és un bon lloc. Llavors ens va costar una mica el nostre treball, no? Però bueno, tot és qüestió d'estar motivat, d'anar educant, reeducant i sobretot d'anar implicant a més gent, no? Quanta més gent tens implicada, evidentment, sí, pots començar a fer un 2 de 8, però bueno, aquell any potser se't pot escapar sense voler una prova de 3 de 9. Que parli més gent, no? I ja està. Gràcies. Jo, continuant una mica amb aquest guant, sí crec que el fet dels reptes nous que són un castell folrat, com el 2 de 8, que és el primer que et trobes, sobretot com a colla que t'infrontes per primer cop, l'has d'agafar com una oportunitat de fer coses noves i de treballar de forma diferent. És a dir, els castells folrats necessiten de molts conceptes nous, per tant, és una revolució pròpiament de la colla i que és un moment molt il·lusionant i probablement un punt d'inflexió. Un punt d'inflexió que ha d'anar a nivell tècnic de fer segurament les coses diferents de com les havies fet fins llavors i també des del punt de vista social perquè aquests castells et requeriran moltíssima més gent per poder-los assajar. Però, diguéssim, no enfrontar-los com una dificultat, sinó, hòstia, que o són molts o que això és impossible, sinó com una oportunitat. És a dir, tenim l'oportunitat de realment necessitar a molta gent per poder encarar aquests reptes. Llavors, en aquest sentit,
també aquesta oportunitat que apareix com a colla i que també apareix com als nous castellers que poden ocupar noves posicions, no? Sí que és molt important d'aquesta manera poder capacitar aquesta gent per que puguin ocupar aquelles noves posicions. Nosaltres, quan vam començar a fer folres, doncs feies això, no? Que posaves el primeres mans que havia anat tota la vida allà sota, a una pinya, el posaves sobre un folre, però clar, el primer dia que aquell home es descalçava i el posaves allà dalt, òbviament no ho feia massa bé. Llavors, sí que és important, nosaltres en aquella època, diguéssim, no ho fèiem i vam començar a fer una mica més tard, sí que capacitar ja d'inici aquesta gent. És a dir, si tu vols que una persona se t'aguanti bé quan pugi un folre, l'has d'haver assajat prèviament. No? Llavors dius, però clar, els segons laterals de 2 de 8 és que no pugen mai a l'assaig, llavors el primer dia que pugen és a plaça. No, per què ha de ser a plaça? És a dir, en el propi 2 de 8 sí que ha de ser a plaça, però pots fer moltes proves abans a l'assaig, digue-li espatlleres, digue-li columnes, digue-li files de gent una sobre l'altra, tot tipus d'exercicis que facin capacitar aquesta gent i que el dia que pugin a plaça, doncs, descalçar-se per ells no sigui una cosa nova, sinó que sigui una cosa habitual. Per tant, el fet aquest de capacitar a la gent i així permets, diguéssim, aquesta nova motivació que comentava el Carles. Això per la gent del folre i per la gent de la soca també és una nova oportunitat i que et sents molt més implicat, jo crec, no estant amb els braços amunts a un tercer quart cordó, sinó que tenint un tio sobre que patiràs molt més, però després estaràs, diguéssim, molt més satisfet de la feina que has fet. I per tant també és una oportunitat, diguéssim, per la colla i per tota la gent, per la gent de tronc, per la gent de folre, per la gent de soca, que s'ha de saber aprofitar. Com encareu aquesta oportunitat? Aquesta diferència, els baixos, no? Des d'una pinya a una soca? No, a veure, indiscutiblement, agafant el fil de tots vosaltres, vull dir, el que és important, no només al món casteller, sinó qualsevol activitat que tu facis és sentir-te útil, vull dir, i bueno, sí, tots sabem que sí, que tots formem part de la colla i tal, però com diu ell, si estàs a l'últim cordó o tal, doncs sembla que la cosa arriba a un punt que a mesura que vas estant cap enfora no vagi amb tu, no? La manera que la gent se sent molt útil, doncs, quan ja fas folres, ja quan fas manilles, vull dir, perquè ja estàs fent colla, vull dir, tothom hi participa d'una manera o altra, vull dir, ja tens una feina, et sents útil i això fidelitza que la gent... Les colles tenim molta rotació de gent, si igual et trobes un any que t'entren 50 persones noves però te n'han marxat 40, vull dir que al final l'equilibri has d'intentar que els que vinguin es quedin i els que estan no marxin, no? El tarannà de la gent que està allà al mig de la soca té un cert punt de masoquisme dur. Vull dir, com deia ella, són gent que... Jo sempre foto la conya que la NASA s'estan tornant bojos a veure qui pot enviar a Marte. Dic, collons, que enviïn gent del pou. Estem acostumats a treballar sense llum, sense aire i amb un pes a les esquenes que ens morim. Vull dir, la pressió la tenim ja assimilada, no? Entrem els primers, sortim els últims, però és el que diu ell. Un cop t'han fotut un peu a sobre, quan surts d'un castell o d'un assaig i la cosa ha anat bé, per més pes que hagis tingut i tal, hòstia, la satisfacció que tens, l'adrenalina que has després no té res a veure amb un cordó o amb una pinya normal. Per això dic, el tio que està allà baix o les persones que estan allà baix tenen un cert punt de masoquisme. Vull dir, tu vas a un assaig un dia i pel que sigui no t'han fotut un peu a sobre i te marxes a casa i dius, hòstia, és que avui no he fotut res. I has estat fent proves de 2 de 8, has estat fent proves de 3 de 9, de 4 de 9, vull dir, i te'n vas a casa i dius, és que avui no he fet res. I no, vull dir, tu has fet la teva feina, és el que deia ell també, no? Entrar als patis de determinades colles en un moment determinat i veus el pati a rebentar i dius, hòstia, com està això de gent i tal, no? Però, hòstia, és que està el mes de març, ja està el mes d'abril, la gent... Hi ha gent que té certa mandra en comencen a venir precisament quan ja veuen proves de castells de nou, bueno, ja comença la feina, no? La feina l'hem començat a mitjans de febrer, senyors. Vull dir, aquí estem pencant des de mitjans de febrer. I si veniu abans podem avançar feina. Per tant, vull dir, tothom, per petita que sigui la colla, la gent és imprescindible. Sempre fa falta gent, sempre. Bé, és difícil afegir més coses, però... Hi ha moltes per afegir. Un aspecte important és la mentalitat de la gent que hi ha abans de folres i després de folres és molt important a nivell de pinya i soca.
diguéssim que quan hi ha pinyes la gent que hi treballa és més individual, té més aquesta sensació que ell és molt important, i quan és soca, la gent de la soca té més importància en l'equip. És un treball més comú, saben que ell és important, però és molt important que el del seu costat també estigui còmode, i el de davant, i el de darrere. Afegiria el que ha dit ell, tots són massoques, va a nivells, com més a dintre més massoca ets. I amb això afegiria una anècdota d'un dia a Vilafranca, escoltar un tio dir tinc 3 peus a sobre, va, un altre més, no? Perquè veieu el nivell de masoquisme que hi ha sota. I tu pots estar, no sé tu, però en el meu cas sí, estar fotut, però el més important quan estàs allà és mantenir aquella sensació de tranquil·litat. Tu pots estar cardadíssim, però si tu que estàs allà baix dius, va, que estem bé, la motivació de la resta de gent és aquest tio està allà, patint com un cabron i et diu que està bé. És un canvi de mentalitat. O sigui, veus des de pinya gent molt individual que no està acostumada a tenir un peu a sobre. Vas veient com la gent va canviant i ve gent que està més massoca, li agrada que li atrepitgin i ja està allà treballant amb un equip, perquè és tot un conjunt. O sigui, tu tens la banda de l'esquerra, tens la banda de la dreta i tots treballen junts. No és com allà en pinyes que un mans t'ho pot aguantar. No, allà necessites tot el bloc. Tot el bloc és molt important. És la meva sensació. Lligat amb això, sí que és important el concepte aquest que en una pinya, en el fons, qui tenen peus a sobre són només els baixos. En canvi, una soca hi ha molta gent que està al nucli que té peus a sobre. Per tant, al fons, tothom es converteix en un baix. És a dir, tots aquells neguits, totes aquelles sensacions que té un baix en un castell són repartides amb tota la gent que està allà a sota del folre. I que, per tant, l'actitud, no? I aquest canvi de xip que deia el David, ha d'estar acompanyada per part de tota la gent que està allà soca. Allò que és dels uiuiuis, ai, jo ho recordo perfectament, els primers folres que fèiem, clar, quan algú no està acostumat a mai que el trepitgin, el primer dia que el trepitgen, diu, hòstia, a part si són el que trepitges el primer dia que ho fa, clar, la conjunció astral és magnífica. Llavors, sí que al final és aquest canvi de xip de que tothom, a partir d'ara, són baixos perquè ens trepitjaran. Llavors la mentalitat amb els castells, doncs un baix sap que quan el castell no li va bé i estan posant el pes diferents, doncs ell ha de callar, ha d'esperar, sap que allò dura un temps limitat i ja està. Llavors aquesta mentalitat ha de ser compartida, no? Per tota la gent que està sota del folre. El que és important, i es nota sobretot al principi, les primeres proves que fas tothom es queixa i després va desapareixent. Inclús quan ja portes molt temps no hi ha queixes. Si tu fiques una persona nova, la trepitges i no sé què, i com que és el primer dia està allà i els del seu costat no diuen res, ell no diu res. Ara, com un del costat digui alguna cosa, ell s'apunta a dir alguna cosa. Va en cadena, és a dir, a la que es queixa el primer surten uis i ais per totes les bandes. Llavors, sobretot amb la gent que potser porta menys temps, els que porten més temps, quan diuen aquest s'està queixant però que s'aguanti, però tu ets nou, et fiquen allà sota, trepitgen, i tu estàs així i dient, hòstia, els l'han mogut tant, també estan trepitjats i aquí ningú diu res, doncs això deu ser el que es té que fer. I ara, com un del teu costat comenci, ai, mou el peu, ai, no sé què, ja està, tu que ets nou també diràs el mateix. Vull dir, és important, es nota molt la transmissió de coneixement aquest, si aquí estem tots callats i treballant i concentrats i ja sabem que això dura el que he dit per aquí, que si algú que està patint molt diu vinga va, que això està molt bé, hòstia, doncs la sensació és, bueno, vale, estic mort però no passa res, aguantem una mica més. Nosaltres jo crec que els primers que som més conscients que els baixos són uns massoques, o sigui, vosaltres us ho penseu, però és que els que ho sabem de veritat som els caps de pinyes, perquè penses, jo t'he fotut aquí, surt rebentat i després te m'aqueixes perquè no tornes a entrar, no? Doncs, bueno, una de les coses també crec que boniques, no és romàntiques, del món casteller que nosaltres vam intentar potenciar des d'un bon començament també era el treball per equips, no? El fet que dius, hosti, el baix potser està, a vegades, per el que m'expliquen, no he fet mai de baix, però que pot estar més pitjor la crossa que el propi baix a vegades, no? Sí, no. És una feina també molt poc reconeguda
I Sí, sí, per mi a nosaltres la posició de crosses és una de les més fotudes d'un castell. El que va unir molt era treballar per aquest grup d'equips. Nosaltres tenim un mal costum, que era que el cap de pinyes, o l'equip de pinyes, triava el baix i li posava dues crosses i li posava un home al darrere. Llavors, clar, el baix era... Jo estic amb aquesta crossa que no m'agrada, l'home al darrere que no en té ni idea, i llavors vam canviar aquesta idea i fem que cada baix s'escollia les seves crosses i ho som al darrere. Així l'equip de pinyes tenia... Ja era un pas, no? Zero discussió. Subcontractació, se'n diu això. Quina era la contrapartida? Que quan deixaves un baix fora no deixaves una persona, deixaves tot l'equip a fora. Llavors no se't venia a queixar un, que et venia tot l'equip a queixar-te, no? Però bueno, crec que també va ser un punt de... Torno a la meva, no? El fet del compromís i de l'assistència a l'assaig i aquest que has comentat, no? Aquest sentir-te útil, no? Jo a vegades baixo d'un folre i a l'últim corre dic, xecs, si no sou, això s'obre, Vull dir, llavors, sobretot els nous, els veterans te miren així, saps? Llavors veus el nou que apreta encara més, dic, clar, que no s'escapin, llavors tots allà apretant, no? Però crec que és molt important el fet, i sobretot quan comences a créixer, que tens aquest més volum de gent, o sigui, clar, jo a vegades penso, no? Bueno, la meva motivació és anar de primeres mans, i com més alt millor, però el 8è lateral, la 9a falca, hosti, has de saber jugar molt bé aquestes cartes, no? I llavors un dels bons mètodes és precisament procurar treballar amb equips, no? Nosaltres recordo que inclús intentàvem mantenir les fileres d'abans molt o poc sempre amb la mateixa gent, saps? Perquè bueno, és bastant útil, no? El fet de saber com treballa del darrere. Jo soc molt maniàtic, jo porto només 2 segones diferents, tinc manies, i una d'aquestes és que el tio que si jo fluixejo m'ha d'apuntalar, doncs vull saber qui és i vull saber com se les gasta. Igual, i els segones, no? I això passa igual amb la pinya. Us explico un petit cas, no? D'ahir. Ahir amb una pinya, el xavalet que portava davant tenia un peu i estava mal falcat, doncs el fet de vinga, doncs passes el braç per baix, recolza'm el colze a mi, jo t'aixeco l'espatlla, saps? Bueno, aquell noi crec que hi va aprendre una cosa, de dir, no, hi ha una complicitat, hi ha un treball amb l'entorn, no és a vegades, hòstia, tinc un peu, jo recordo al principi d'entrar a la colla jove que em fotien un peu i l'ombro m'acabava al costat del ginoll. I bueno, aquesta mica de grup, de treball amb equip... No, la complicitat que generes al llarg d'un any quan treballes amb la mateixa gent, el que dius tu, en aquell equip, vull dir, es genera una complicitat brutal, vull dir, arriba un punt que no necessites parlar amb el tio que té els peus a sobre teu, vull dir, ja siguis baix o siguis agulla també, no? Vull dir, si estàs d'agulla en castell amb manilles, el tio que se't puja a sobre, vull dir, també té la seva feina, però ja no és... Vull dir, ja estàs, el que diu ell, no és un pack, vull dir, has de pensar que tu treballes, l'agulla treballa pel baix, treballa pel segon i treballa per l'agulla que té sobre. Vull dir, estàs fotent 3 feines alhora, vull dir, i si aquella gent no s'entén, vull dir, i no són peces que puguis dir, no, faig aquest canvi i tal, sí, algun cop et surt bé, però el que interessa és el que diu ell, que treballis el màxim possible amb les mateixes persones, vull dir, amb el contrafort, amb les teves crosses, vull dir, generes una complicitat al final de l'any amb aquella gent que, vull dir, ja saps a quin peu calces. No hi ha millor mestre per un baix que una crossa. La crossa és la persona veritablement que t'ensenyarà a fer de baix, perquè és la que et veu, vull dir, els altres baixos no et veuen. La que sap que estàs malament és la crossa, sap si estàs torçat, sap si t'estàs escanant, si t'estàs abocant, si vas de costat, si te'n vas de cadera, i és ella la que et va rectificant, perquè ella és la que nota com està el teu cos, si estàs recte, si estàs torçat, i és la que t'ensenyarà. Vull dir, la feina de la crossa és impressionant, i si generes una complicitat, com diu ell, perquè treballes més o menys sempre amb les mateixes crosses, vull dir, és que al final de l'any... Tens més en contra. Nosaltres ara portem una mica al contrari al que hem dit aquí, sense ser del tot. Nosaltres vam provar també de fer això, equips molt compactes i d'un baix amb les seves crosses i el seu contrafort. I ens vam acabar trobant problemes de que un dia no venia una crossa i el baix deia que ell volia aquelles 2 crosses i que si deies no, és que no ha vingut.
diu, és que m'és igual, jo vull aquestes dues, i ja, bueno, pues, o te'n fico una o et trec. És que nosaltres treballem un equip Has de buscar... Llavors vam començar a treballar en aquest sentit, de dir, sí, les teves són aquestes, però tu has d'aprendre a treballar també amb aquestes altres, perquè potser un dia ens interessa que puguis ficar-te aquesta. Perquè si no, només treballes amb 3 o 4 i quedes molt limitat. No, canviem de baix. Sí. No, vull aquestes crosses, no ha vingut, no sé què, bueno, molt fàcil. Un altre. És el que vam fer. Jo no ho he dit perquè potser semblava una mica autoritari, no? Però No. Si no vols, un altre maçó que entrarà aquí. Has de buscar l'equilibri entre l'equip I la i la flexibilitat, perquè si no pots trobar massa rígid i també limites progressió, perquè dius... Això que els vostres baixos no són prou maçoques. No, perquè si no, els nostres dirien, no hi és, pues un altre, igual, que sí. Depèn de quin. N'hi ha que sí, n'hi ha que no diuen que no. Tu treballes amb una determinada gent més a gust i més confiat que amb un altre, no? Però també has d'entendre que la tècnica de vegades no, té sempre moltes limitacions i que tu has de simplificar la feina. Vull dir, a mi em sembla una obra d'enginyeria pintar una pinya del castell que sigui. Em sembla una obra d'enginyeria. Vull dir, aquella gent porta hores dibuixant, buscant, mides, alçades, pesos i tal, perquè tu vinguis ara i diguis no, és que jo no vull aquestes crosses. Hòstia, no fotis, tio. Vull dir, al final has de buscar... El compromís el tens tant amb l'assistència com en facilitar la feina de la tècnica. Has de buscar l'equilibri entre mantenir un equip, però que sigui suficientment ampli com perquè hi hagi flexibilitat. Als tècnics els interessa també rotar gent perquè en un moment donat passa això i tens que tirar mà... Perquè també la crossa et pot dir, ara em crides, ara que no han vingut aquelles dues? Clar, doncs ara no m'hi poso. El que passa és que, perdoneu, parleu des del punt de vista de colles que tenen molts recursos. És així, clar. No, tinc... Bueno, sí, puc entendre el que dius, Sí i no. Perquè si jo vull parar de baix, ja m'encarregaré jo d'ensenyar a un altre... Penso, Sí. No sé, o sigui, jo les meves falques, el dia que no hi són, el dia següent se'n recorden. Clar. Perquè penso, home, vull dir, jo t'estic posant aquí, o sigui, jo no et poso tu, no per res més. Sí. Llavors, clar, crea aquesta complicitat de bueno, si no hi ets tu, jo n'hi posaré un altre. Però llavors jo ja m'encarrego de tindre un altre. Ja. Vull dir... Però n'has de tenir, O sigui, sí, estic d'acord. I si tu tens un conflicte amb un baix perquè una crossa no li pots posar el que sigui, bueno, saber quants baixos tens d'aquesta mida que et vagi bé, Vull dir, aquest és un tema, És un joc que vas jugant. Nosaltres hem passat tampoc fa tant que fem folres i també hem passat per això de molt limitat, d'anar a fer 4 de 8 abans de fer els primers folres amb 2 cordonets justets, anar creixent, llavors. Ho guanyes també a base de dir, jo crec de no transcendir, de no tragar amb tot a vegades, dir, si no, ja em fico un altre, i buscar-lo. I ja saps que un dia, potser, per culpa d'això, no pots fer un castell. Doncs potser has de renunciar a un castell un dia. Perquè ja has de renunciar. Que està clar que fer castells, sobretot castells amb folre, el que necessites a sota és molta confiança, Això està claríssim. I la confiança es guanya com es guanya. Es guanya patint en comú, diguem-ne, no? En un grup. El que passa és que el pas previ, igual m'equivoco, però potser ells volien parlar una mica del pas previ, és com trobes aquesta gent que et dona aquesta confiança per poder posar un folre a sobre i que allò s'aguanti. I després ja ve tot l'altre, després ja ve les manies del baix o del primeres o del no sé què, no sé quanto, no? Per mi aquest primer pas i una mica la recomanació que faria, i que fan tots aquests temes d'agafar de confiança, d'agafar aquesta oportunitat que representen els folres, és que són castells diferents i que necessiten més gent, però no per això has de renunciar mai a un assaig de divendres, fer una prova al final del 2 de 8. És a dir, la meva recomanació de Poble Sec seria que cada assaig de divendres sempre ha d'haver al final la prova de soc de 2 de 8. No sé si ho feu, I si no pots, ni que sigui amb mig folre. Sí, i si no pots, hi poses només les crosses. És a dir... Això si no vam fer cada assaig, inclús els de dimarts, Sí, inclús el de dimarts, perquè a vegades pensem que hem de posar-hi molt de folre, hem de posar-hi molta gent... Tranquils, si som menys, hi posem... L'important és el balanç entre els que hi ha a sota i els que hi ha a sobre. Per tant, si tens pocs a sota, només posem les crosses
i a sobre hi posem, en comptes dels terços del 2 de 8, hi posem els quarts, que ja saben aguantar-se sense mans. I són proves que realment també aprens moltíssim, i tant els baixos, com els portacrosses, com els contraforts, les crosses de dalt. Hi ha molta gent que ja, amb molt poca gent, pots fer moltes proves, i llavors la gent diu, hòstia, és que això va en sèrio i cada cop anem aprenent més. Llavors, el dia, això també et permet que el dia que ets una mica més gent, que dius, mira, avui ja sí que podem posar uns primers vans i uns primers vents. Doncs vinga, aquest dia, si el nucli ja l'has treballat prèviament i ja saben com van les coses, ja va molt millor. Llavors el dia, hòstia, avui encara podem posar laterals inclús. Doncs vinga, doncs els laterals que pugin. Però sí que no deixar de fer mai aquestes proves pel fet de que siguis menys, sinó que el concepte mantenir-lo i, diguéssim, modificar-lo. Són bastant motivacionals també, clar, no? Sí. D'agafar, bueno, sí, és cert, potser no pots posar tot el folre, però pots fer que les crosses, que tela, les crosses del folre, ja les planya també, pots buscar mides, pots buscar les mides i les distàncies de baix, vull dir, és important anar tocant per molt poqueta gent que sigui, si és que si t'ho pares a pensar és que pugen 4 persones, pots fer folres de 4 persones si vols, 4, 5, 6 persones, 8, 10, vull dir que 10, a baix en què siguis 11, quasi que com un caix ja t'hi cap. Bueno, i si no, això, nosaltres no hem fet massa en assajos principals de treballar amb barres i això, nosaltres no hem fet massa. Ho he fet jo al principi que començàvem a tocar castells emmanillats, però bàsicament era per poder estudiar bé nosaltres, saps? I com col·locar la gent. Sortien tots rebentats, però el món dels castells és així. Llavors, procuràvem fer, i els fèiem sempre assajos molt específics d'això, però bueno, és molt important també el fet de fer aprendre a la teva gent, no? I jo crec que el fet de que una colla, te'n dones compte que una colla està creixent, quan comença a tenir la necessitat de trobar peces noves. Quan tens la necessitat és quan la busques, sí, realment. Sí, és que això és un problema, crec que és un problema que tenim les colles, que a vegades busquem quan tens la necessitat. Bueno, i si busques quan no la tens, potser guanyes temps, saps? Vull dir, perquè nosaltres aquesta temporada, no, a l'equip de pinyes se li ha ficat al cap que hem de tindre molts baixos i ahir vam fer una pinya de nou i el baix que tenia a la meva dreta era el segon dia que trava una pinya de baix. Bueno, va pillar el xiquet, va pillar. Potser no vindrà un tercer dia, Però va pillar, però el tio, com que ja sap de què menys va el tema, ja havia anat a parlar abans amb uns altres baixos, ja li van dir, possiblement et pensaràs que t'estàs ofegant, però no. Obre la boca, respira... La primera sensació que jo recordo de la primera prova que vaig fer de baix era, bueno, en qualsevol moment em desmembraran els braços. Vull dir, estic a punt de sortir d'aquí, vull dir, a vendre cupons penjats aquí perquè els braços quedaran a terra. I ja aprens que al final allò, el que dèiem masoquisme, és el normal. I aleshores, quan ja controles aquesta sensació, perquè també la feina ja no és només a nivell tècnic de veure mides i tal, sinó tu has d'anar aprenent sensacions, vull dir, has de conèixer el castell, que és el que t'ajudarà a defensar-lo, no? Vull dir, és important fins i tot una cosa molt tonta, vull dir, no, monto una soca perquè pugin 4 persones a dalt al folre, però perquè aprenguin a caminar per sobre la soca. Vull dir, no pot ser que un tio pugi i només pujar i hagi matat a 4 tios de la soca perquè li ha fotut un genoll al cap, una patada a l'orella i el dit a l'ull. I aquell tio encara no ha començat el castell i ja està mort. Vull dir, s'ha d'aprendre també a caminar per sobre de la soca i baixar amb suavitat, vull dir, és el que diem. I els de baix, és important saber aguantar aquell paio que... Exacte, aquella patada que t'han fotut o aquell peu que ven darrere... Nosaltres vam trobar un dia que volíem començar a fer proves de 2 de 9. Vale, sí, fem-ho, però clar, però és que qui fem pujar el folre? Nosaltres vam dir, i fem pujar el folre perquè sí, una part del 3 de 9, del folre 3 de 9, vale, posem les manilles. L'altra part, el folre, però vale, que ho condimentem, no? I vam fer assajos molt específics només amb gent de saber caminar, passar per... O sigui, clar, teníem gent que havia de pujar amb aquell folre que no havia pujat mai amb ningú. N'has de crear de nous, que és el mateix pas per fer el 2 de 7 al 2 de 8, però el 2 de 8 al 2 de 9 és el mateix. I et trobaves que aquell que està pujant també ha de saber aguantar. O sigui, clar,
el que dèiem abans del queixar-se, no? Tu agafes la primera pinya que vam fer nosaltres 2 de 9, que muntant la pinya vam estar com a mitja hora, els baixos no de minuts, no vam estar mitja hora els pobres diputats, perquè va muntar-ho, no sé si te'n recordes, Jordi, que la primera pinya va ser segons dalt, els segons col·locats, homes del darrere, els homes del darrere, les crosses, clar, tot això, fins als quarts, imagina't. Van sortir de baix els baixos. Tot això és temps que tu estàs allà, amb aquell pes, vull dir, és com I quan... aquella prova, bueno, sort que va ser l'última, perquè la gent va anar arrossegant-se cap al bar aquell dia, no? Però bueno, i en canvi la muntes ara i és una altra... L'experiència també és un... Hi ha vegades que et fot tant de mal, vull dir, que és inevitable, vull dir... Aquí fa 2 o 3 setmanes un de la nostra colla, dels típics que sempre crida una mica, va dir una frase bastant lapidària que li va sortir, crec, bastant espontània, però que era molt veritat, que són, diguéssim, les soques són com les almorranes que s'han de patir en silenci. Sí, exacte. És a dir, això és un concepte que tothom que està allà sota, bueno, ha d'adaptar. És a dir, estic aquí sota, però ho pateixo en silenci. I després ja, quan surt, ja ho comentem, ja... Hi ha vegades que no et queixes perquè no tens esma, vull dir, l'aire que tens el necessites per aguantar, vull dir, ja... No, si em queixo aquest aire que l'estic desperdiciant i el necessito per aguantar i aquí el que quedi, no? I calles per això, perquè és que no pots... És que pots aguantar més. Sí, nosaltres teníem una premissa que era, quan tu creus que estàs al límit que no pots més, és mentida, sempre pots una mica més. Veritablement, i suposo... Sí. Ara que havíem agafat el ritme... Algú que tenia una pregunta, també, Albert? No? Beli. Volia saber si per treballs físicament, a part de fer castells als assajos, us prepareu físicament. Hauria de ser així, però et dic que no. És com, el mateix que per fer un 4 de 8. Els baixos d'un 4 de 8 s'haurien de preparar físicament? Sí, segurament sí, però... No, jo des de la meva experiència puc dir que quan van venir a l'assaig i em van dir el primer dia vols fer una prova de baix? Em vaig mirar i vaig dir tu m'has vist bé, no? Vull dir, clar, la imatge que tens del baix que ha de ser un tio musculat i tal. Aprens de que dintre del còctel del que és un baix, vull dir, hi ha un component que és importantíssim, que és per mi la major part del còctel, que és tècnica. Has de saber en tot moment com estàs, col·locar bé l'espatlla, controlar els pesos, saber el que dèiem, les sensacions. Quan un castell va cap a un cantó, si veritablement allò és perquè va molt malament o de vegades és un moviment, després torna, recuperes, vull dir, perquè és un organisme viu un castell, vull dir, ja no està parant, no? I una altra gran part del còctel és concentració i mentalitat, vull dir, el que dèiem, les coses van fotudes i tu has de saber-ho, però has de mantenir la calma primer per tu mateix també que t'ajuda, però si no per la gent del teu voltant, perquè si tu pateixes, ja et dic, la feina d'ells ja es descentra, ja no estan per la seva feina, ja estan patint per tu, ja venen que s'obliden del de dalt, no, vull dir, cadascú ha de treballar per ell, amb equip però per ell, i aleshores ja et dic, una gran part de la feina d'on baix o d'algú que està enmig del pou és la concentració i fer les coses amb calma. Jo aquí canviaria l'ordre, per mi és més important la mentalitat i després la tècnica. El saber estar allà tranquil, treballant, és molt més important que no estar ben col·locat, perquè hi ha moments que tu estàs allà baix i estàs en una posició que és molt anòmala, però si tu mantens aquesta mentalitat tranquil, tal, guanyes molt més. Clar que sí. Imagina't que estàs en aquella situació i et desconcentres, t'agafa pànic, tal, tothom es torna boig. Els baixos són especialistes en buscar excuses. Això és la meva experiència com a cap de pinyes, Perquè li deies, tu, te prepares? I et deia, jo sóc inspector de zona blava, jo camino molt. I tu te cuides o no? Jo ja estic tort, a mi ja no m'arreglaràs, vull dir que això. I tu, jo no tinc temps, però m'has vist queixar-me? Dius, no, al final dius, vosaltres sabreu. Arriba un moment, no? I realment llavors te'n dones compte que sí, que el físic hauria de ser important, però és que la mentalitat, el coco, penso que és la clau d'allí baix. És la clau. A nivell de baix, perquè es pregunten molt de baixos, però a nivell de tot. Sí, clar,
evidentment, si tu et prepares físicament, estàs més ben preparat físicament i tot el més, i això ajuda. Però és que si falla la mentalitat, és igual, allà no tires. I la mentalitat és molt més difícil de treballar. El treballar el físic és molt fàcil, vas a un gimnàs i el treballes. Però la mentalitat no és tan fàcil. És complicat, I el coco és difícil. I la tècnica, que també s'ho dic per aquí, sí que es pot treballar, però es treballa assaig i implica 100, 80, 50, 70, 100 persones més perquè tu treballis la tècnica. Llavors, clar, la part física és la més fàcil de treballar i jo crec que és la que menys treballen els castellers, però no els de la pinya, vull dir, tots. Els de tronc també s'haurien de preparar físicament i quants n'hi ha que es preparen físicament? Home, avui en dia potser avui en dia més, però perquè ja és una mentalitat ja general de tothom, no? De que a tots ens agrada estar mínimament bé físicament, no? De que si has de córrer per agafar el bus no t'ho veus. Llavors, és un punt més, no? Abans potser sí que era més de aquí jo poso aquí, tira i si aguanto bé. Però treballen físicament perquè ja et volen treballar físicament, no pels castells o per no sé què, no, els castells, això m'ajudarà als castells, però no és, no, jo em pes 3 dies al gimnàs perquè jo vull ser casteller i per fer això necessito anar 3 dies al gimnàs. A la nostra colla n'hi ha alguns, que van allí i en sac els dius, m'has augmentat 5 quilos, vols per anar una mica? Vull dir, però... Jo en el sentit psicològic, que és on s'ha de treballar més, sí que una pinya respecte a un castell folrat sí que canvia bastant en quant a que la sensació d'una crossa o d'un baix, de que d'allà no pots sortir, augmenta exponencialment. Un dels indicatius que teníem de que començava el tram fort era quan el primer dimarts que podies fer el 2 de 8. Quan hi havia un dimarts que podies fer el 2 de 8 deies, ara la gent, perquè volia dir, esperaves de tindre bastanta gent suficient, saps? Després vam aprendre, quan vam començar a assajar el 2 de 9, clar, el 2 de 9 llavors havíem quedat algun dijous, clar, el 2 de 9 és castell de divendres, havíem quedat algun dijous per fer folre i manilles, i llavors dèiem, hòstia, però si amb 4 gats estem fent el nucli del folre i tal, i pujar les dues... Llavors dèiem, doncs això, hosti, passem-ho els dimarts, també. Llavors vam començar, llavors ja vam perdre aquest indicatiu de que la gent començava a vindre quan el 2 de 8 el feia els dimarts, perquè des de bon inici de temporada, ni que fos amb 4 gats, era sempre acabar amb aquesta prova. Un dimarts, un divendres, és igual, qui sigui, pujar, que a vegades és mostrar aquest al·licient també, no? De dir, hosti, mira, érem pocs però hem fet això, saps? Llavors, la dinàmica, cada colla té molt el seu tarannà, vull dir, nosaltres anàvem a veure colles grans que te fotien les pinyes grosses 4 dies abans de la festa major, i nosaltres, que som una mica més d'assajar-ho, reassajar-ho i reassajar-ho, necessitàvem 4 mesos per fer aquella prova i portar... Nosaltres, recordo al principi, si no posava 600 al 3 de 9 o al 4 de 9, aquell castell no podia anar a plaça, perquè no estava. Fins que un dia vam tirar el 4 de 9 a plaça sense haver ficat 600. Vull dir, hi ha certes dinàmiques que a vegades costen de canviar, però jo crec que una és la motivació de fer un assaig atractiu i fer sentir la gent involucrada, i llavors, ja t'ho dic, a la mínima que puguis, fer aquella prova que tu no t'esperaves fer. Perquè això, com a casteller, diguéssim, ras, clar, la tècnica sap els castells que faràs a l'assaig, no? Però com a casteller ras, esperar-te una prova que no t'esperaves, és com, ei, estem aquí, saps? I bueno, pot ser un punt... És motivar la gent perquè vingui l'assaig. Llavors, el problema per aquests castells és que si hi ha molta gent que ja, els anys anteriors no feien res, l'assaig voltaven i prou. Per tant, l'important és ficar pinyes i ficar proves de folre a tots els assajos, que la gent no es passi 40 minuts aixecant braços, perquè llavors és quan, per passar-me 40 minuts aixecant braços i després fer una prova... Però prèviament a això, diguem-ne, és molt important que la gent que vagi sota folre li facis columnes posant-li pes. O sigui, nosaltres tenim una gent, quan comença la temporada i tal, en plan, passo la llista, escolta, els que s'encarreguen de les columnes, poseu-me pes a fulanito, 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 que s'acostumin a portar pes sota, no faran de baix, faran de sota folre igual. I proves d'equilibri a la gent que volem provar el folre. Proves d'equilibri que és
Poses un que faci baix i un altre contrafort i el fas aixecar els braços, aguantar l'equilibri, ha de comptar, tirar un peu enrere, tirar l'altre, això és molt important. Mig folre els assajos d'aprenentatge que fem i sempre, si dimecres, per exemple, nosaltres assaiem dimecres, sempre 2 de 8, des del començament, o sigui, ni que sigui una mínima prova. I que són coses que no necessiten molta gent, és a dir, No. amb 3 persones, de fet amb 2 ja pots posar una sobre l'altra. I el que t'ha de fer de lateral, si el poses sobre una persona i que fas així, el tio ja, si agafa l'equilibri, Sí. ja l'estàs, diguéssim, capacitant perquè després pugui fer-ho millor. Ara, si en tens 3, doncs vinga, 2 a sota, 1 a sobre. Si en tens 4, si en tens 5, doncs 3 a sota i 2 a sobre amb una columna i llavors un fa de primeres mans, l'altre fa de segon. I agafen. Vale, no en tens 5, en tens 50. Vale, doncs ja pots fer una prova on posis un segon a dalt, uns portacrosses, portacrosses, no hi ha ningú més, i unes crosses que entrin. Llavors ja pots fer aquests mitjos folres. I a mesura, diguéssim, que tens més gent, doncs pots anar fent més proves d'aquest tipus. Aquestes proves de més d'equilibris, de coses així, sempre les pots fer en un moment de l'assaig que sigui abans. Si el teu assaig de divendres comença a les 9, mira, potser de 8 a 9 pots convocar la gent perquè faci aquestes coses. I són proves que a la gent li agrada, és a dir, s'ho passa bé. Per tant, al moment que algú entri a l'assaig i s'ho passi bé, tornarà, el divendres que ve tornarà. És a dir, al final és saber que la gent en aquells espais i fent coses que són diferents a les pinyes que fem sempre, els troncs, no sé què, però que s'ho passen bé i a més adquireixen capacitats que els serviran totalment per fer aquests castells. Després les mitges proves, si són grans, ja sí que les pots introduir perfectament a l'assaig. Nosaltres el 2 de 9, cada divendres a les 10, fem mig 2 de 9 fins a 600. I el fem sempre, llavors la gent ja ho sap. Al principi, la gent deia, esteu bojos, què feu, no sé què, i ara tothom ja ho ha integrat i serveix moltíssim. És a dir, el primeres mans i el segones, la seva funció és exactament igual que en un 2 de 8. És a dir, el seu entorn, el que té a davant, el que té als costats, el que té sota, és exactament igual. Sí que els que estan al mig, el vent, per exemple, ja és molt més difícil simular-lo, llavors aquí ja no serveix tant, però del que és el vent cap a l'altra banda, les condicions són molt semblants. Llavors, nosaltres ho fem molt en molts tipus de castells i ho recomano totalment. Dues coses que penso. Una, David, quan vam anar a Moixiganguès, Igualada, allò quin mes, gener o febrer devia ser, o por ahí, no? Era febrer del 2011 era. Vam anar a fer allí una xerradeta sobre el 2 de 8, no? El Moixiganguès em va dir, hosti, a veure si podem parlar aquí del 2 de 8 i tal i qual. Vam fer una pinya un forro 2 de 8 i també érem, però... Bueno, érem... Però tampoc no era una generació i crec que va quedar xulo el fet de veure que amb poqueta gent ben organitzada, ben pensat. A vegades és més important el fet de portar de casa els deures fets pensats de què vols treballar, saps? Perquè llavors arribes a l'assaig i no has d'improvisar relativament, no? Has d'improvisar aquella persona que a última hora no et ve, però si tu tens clar què vols assajar, ja tens molt de guanyat, no? I després, una altra cosa que a la nostra colla fem és que mai a la vida pot acabar un assaig amb una prova neta o amb un folre a terra. Mai a la vida. Precisament per evitar el que deia, no? Que la gent tingui la sensació aquesta de que acaba l'assaig i és que porto mitja hora així, saps? Amb els braços aixecats. No pot ser que un casteller de la teva colla marxi cap a casa amb la sensació de dir és que arribo a les 10, quan a les 9 i quart ja hauria pogut estar a casa. Ha marxat cansat. Ha de marxar esgotat, cansat, correcte. Ha d'acabar amb una pinya i que el xafin, i que el matxafi... Que suri, que cridi... I que aquell patata que li pugi per sobre li xafi l'orella i llavors ja pots marxar cap a casa. Crec que és molt important a vegades el fet aquest de dir hòstia, aquesta última he pillat, que ha donat gust, saps? Que no pas de dir porto aquí mitja hora amb les mans aixecades, que ara arribo a casa, he de sopar, demà he d'anar a treballar, el criu encara no està dormint, m'he de discutir... Si arribes a casa amb això igual, però almenys amb l'orella vermella, saps? Vull dir, arribaràs a casa amb l'orella vermella i llavors, doncs ha valgut la pena, no? I no hi hauràs pensat durant 2 hores. No, correcte. jo recordo
un dia que em vaig donar compte, els veterans, no? Que ja van a l'autotom, no? I es queixen, no? A mi ja m'està bé estar aquí, vull dir, a mi ja se m'ha passat l'edat de que em trepitgin i tal. I veus que tanques pinya i de cop i volta te'ls trobes a tots col·locats a les creus perquè els hi passin els peus per sobre. Dius, a veure, nois, que no volíeu sortir cap a fora perquè no us trepitgessin, heu esperat a que tanquin la pinya, que ja estigui tothom, i heu anat a buscar les entrades de les creus i del folre perquè us passin els peus per sobre. Doncs això, vull dir, arribes al concepte de que si no t'han trepitjat, no has fet res. I el concepte de la pastanaga, no? També, que quan tens una pastanaga que la gent hi va al darrere, el 2 de 8 és el castell perfecte, és el castell pastanaga per excel·lència. És a dir, tu tens alguna que li pots oferir a la colla i que la colla vol i anirà per ell. Llavors has de pensar de quines maneres aquesta pastanaga la vas oferint i que es converteixi en una motivació per tota la temporada. Que no tinguis un castell fi. No? A vegades això pot crear un punt de desmotivació de dir he arribat fins aquí i ja està. Sempre anar un pas per davant. Després d'allí ve allí, i després d'allí ve allà, i així... Abans d'arribar al 2 de 8 ja has la tècnica de pensar amb el següent. Tu encara no has fet el 2, Sí, però tu ja estàs treballant per dir, sí, 2 el fem diumenge, però és que el següent divendres ja estem treballant el 3 de 9. Però com? Tranquils, que ja arribarà. Però és que si no, ja hem fet el 2 de 8 i ara què? Ara tornem a començar a treballar pel 3 de 9. I també una mica al revés, Jo crec que es produeix o s'ha de produir un efecte invers, és a dir, quan tu comences a treballar els castells en folre, també t'has de plantejar si t'agrada la teva vinya del 4 al 8 i si tots els segons laterals ho fan bé, perquè això és molt important. És a dir, li has de demanar al castell Pinyes el que tu necessites d'ell o el que el castell necessita d'ell. És a dir, per fer un 2 de 8 has de tenir una bona pinya del 4 a 8 i els segons laterals han de ser bons i els segons vents i els tercers i els quarts i tothom. I després, jo us recomano que no tingueu prejudicis, que això és molt interessant. No tingueu prejudicis. Gent que no us pensaríeu mai de la vida, et faran una soca i t'aguantaran fins al final, I et sorprendràs molt. I et sorprendràs molt, us sorprendreu molt, Sí, per això dic que començava amb la part de que la recerca al sotafolre és el més interessant perquè t'aporta moltíssim. O sigui, de sobte guanyes uns castellers espectaculars que igual ni t'ho pensaves. Molt important això, no tindre cap tipus de prejudici ni mania, Més prou i error que no... Sí, més val equivocar-te perquè ho has provat que no pas dir... No, és que jo crec que les coses surten dels accidents. Jo haig de reconèixer que jo vaig fer de baix per accident. Se'ns va lesionar un baix a 10 dies de Sant Fèlix i el que dèiem, havia fet alguna proveta, algun castell de 7 i tal, i clar, te trobes que aquell tio que necessites i que has vingut treballant tot l'any per aquell moment, hòstia, se t'ha fotut a 10 dies de Sant Fèlix, el tio es casca l'esquena. Clar, els tècnics van fer així i aquell, mira, passava per allí. Aquell em sona, no? Has fet alguna prova de castells de 9? I ells hi vaig dir, no, ni de 8, diu, vine. A veure, tios, perdoneu? Us heu tornat bojos o què? No, passa. El mateix però amb més pes. Aquell cap de setmana vaig fer 5 de 8 a Sitges, 3 de 9 a Manresa, 5 de 9 a Vilafranca, en 10 dies. I dius, hòstia, noi, aquells van flipar i jo més perquè deia, hola, puc fer això? Vull dir, tu també t'emportes moltes sorpreses amb tu mateix. El que deia ell, sempre quan penses que no pots més, resulta que pots un punt més i portes, i això sí que ens passa a tots, vull dir, jo crec que tots hem portat el nostre cos i el nostre cap a límits que ni ens pensàvem que podíem arribar. Fins a venir amb els que estan dintre la colla i amb el que ha vingut el primer dia. Sí, però cuidado. Has de vigilar. Perquè aquí estem explicant una miqueta les glòries i jo m'he carregat alguna altra persona que no he tornat més, Sí. Jo reconec, O sigui, culpa meva de dir vine! Vale? I amb una simple pinya de pilar de 5. Un xaval nou, pilar de 5, i no recordo ni com se deia, perquè ja no tornem més al pobre, saps? Vull dir, estic d'acord, però aquell dia... S'has de saber què trobar. Però no perquè sigui un nou, l'has de ficar al final de tot de la prova, perquè
si el fiques 3 dies seguits al final de tot, tampoc l'estàs motivant gaire. Allí vam aprendre que el nou l'havies d'envoltar ben envoltat, una bona agulla, unes crosses que tinguin Home, jo puc dir que en aquests 3 dies jo vaig tenir el bo i el millor de la soca, vull dir, o sigui, allò era ferro i experiència pura, vull dir, que la meva feina pràcticament, sense treure-li cap mèrit, no, vull dir, era que les cames no se't pleguessin, vull dir, perquè el que deia, les crosses rectificant, el contrafort, vull dir, tothom, veritablement tothom estava treballant per mi. Tu fiques algú, tampoc em van deixar sol. Tu pots ficar algú més o menys nou i el fiques, si tu saps que el que fiques a sobre seu perquè el trepitgi és el millor lateral, perquè és un tio superfinet, el lateral del folre, superfinet, no sé què, tu saps que no tindrà ningú problema, i si a més saps que aquest, si veu que el de sota balla una mica, ficarà un pas enrere, es ficarà el de darrere i punt. El proper dia més. El proper dia més, és una manera de dir, no, aquest xaval que porta un dia o dos, li he ficat un peu, l'altre ha vist que, ui, no sé, no me'n fio gaire, me'n vaig al darrere, però aquest ja ha tingut el peu, ja s'ha motivat. No li vas a dir que el de dalt ha marxat perquè estava malament. L'altra putada és que quan ja estàs curtit, serveixes per provar segons nous. Vaig a fotre aquest, a provar aquest segon perquè aquest m'aguanta. I tu tens allà un velluí que dius, hòstia, tio, vale, però repartim una mica, no? Sí. És normal, O sigui, quan no tens molta gent, diguem-ne, quan no pots omplir 7 cordons a tot arreu, tu el que fas és reforçar les rengles, especialment on van els primeres, pels peus. O sigui, és veritat, tu la xitxa, diguem-ne, l'has de posar allà, perquè no tens una altra, perquè si tinguessis per repartir, diguem-ne, doncs ho faries, però no tens. I després les alçades, a veure, especialment també les rengles, sí, és millor que els últims de tot, o sigui, veiem progressió a les alçades, sobretot per un tema de pit, perquè tu el que no vols de cap manera és que aquella rengla s'obri. I llavors, a la manera de donar pit... Has de posar el tio que té l'últim peu del... Aquí és una mica cada mestrilló dins Sí. Perquè quan entres, no? Sí, la teoria és... Sí, també és baix. Que el folre pugui tenir el peu... Després, jo mateix, a vegades he demanat que el de sota meu sigui un pelet més alt, perquè em va millor. Després va una mica a necessitat de com tens estructurat el folre, no? I respecte a les fileres, si tu fas una fila de mans molt llargues, el que possiblement aconseguiràs és que el que pugi per sobre es foti de cap. Perquè si a damunt el que està baix, el que parlàvem de l'aprenentatge, si el que està baix no en sap que li passin per sobre, el primer que li fot és fer així. Si al costat no té ningú, doncs farem unes risses, pot estar bé, no? Però home, si procurem vetllar per la integritat física dels castellers, millor que millor. Llavors, nosaltres el que fèiem sempre era, jo a les meves files deia, si són massa llargues, passeu cap als costats, perquè crec que és tan important tindre el suficient pes en aquella fila perquè no s'obri com perquè tinc les espatlles falcades als costats. Llavors, clar, per dir alguna cosa, una filera de mans de 12 persones, si els quesitos queden a la cinquena, del cinquena al 12, és que allí... A no ser que són els 12, tinguis 11... Clar. Això pot passar. Però nosaltres... Un primeres mans i tens 6 tios i el tercer tio ja no té... No, si tu poses un primeres mans, a baix, amb 4, fas. Exacte. O sigui, nosaltres buscàvem sempre el que porta peus, doncs al darrere 2, 3. Això és l'aprenentatge que vam aprendre nosaltres quan vam començar a treballar els folres amb manilles. Clar, un folre és molt més petit que una pinya. Un folre i manilles de 2 de 9 és molt més petit que una pinya i un folre de 2 de 8. No? Que la pinya, diguéssim, la relació em refereixo. Llavors, clar, nosaltres fem això, que darrere del que porta peus, 2, 3. Llavors, clar, tota la resta pot anar ajudant al costat, perquè és bàsic bastant que referent a el que comentaves de si té que la persona més alta al final de tot de la rengla, per mi no és al final de tot de la rengla, és 2, 3 persones darrere l'últim peu, i a partir d'aquí pots tornar a baixar d'alçades. No pots baixar bruscament, perquè evidentment deixaries aquell tio molt suelto, però sí que pots mantenir 2 persones més o menys igual i llavors començar a baixar com si fos una pinya. Tampoc no li veig massa problema. Al revés, penso que és positiu, perquè vull dir, tu puges tot el folre i a partir d'aquí no cal que això segueixi pujant eternament.
no, puges i ja està, i arriba un moment que dius, vale, fins aquí, l'últim peu, un parell de persones, i ara, doncs, bueno, si evidentment la gent que tinc darrere és més alta, doncs segueixi pujant, però si no, doncs els organitzo com si fos una pinya. Aquí entres en un conflicte que fent això et queda bastant resolt. I és el següent. Tu quan fas un castell folrat, clar, tu procures sempre, no? El que diem, no? La teoria què diu? Que sempre de més baix a més alt. Vale, jo sóc un tio alt i sempre vaig per dir alguna cosa, de quartes mans. Però és que el dia que ve més gent, si són més baixos que jo i es van enxufant endavant, pot minvar una mica la motivació. Perquè, clar, jo passo de ser el quartes mans a ser el 9è o el 10è. Llavors, bueno, si... Tant de bo, Tant de bo, Dic les posicions per buscar distància, vull dir, vaig quart, hòstia, ara sóc el 6è, però m'entens? Perquè a mi se m'havien vingut a deixar clar, jo tots els assajos de terceres mans, però com que venen ara els baixats i grossos, més baixats i més grossos que jo, tots passen davant, i el que anava de terceres mans ara estava fent de setenes. Hosti, no, els baixos són massoques, però les fileres de mans també, perquè hi ha gent que, uai, jo porto peu, saps? Allò, després hi ha els espavilats que diuen que si porto peu i cau no pillo. Llavors, clar, hi ha gent que diu, hosti, no és perquè vaig de setenes, és perquè no porto peu ara, no? Llavors, és un tema de motivació, si tu treballes tots els assajos, el tercer o el quart portant peu, si de cop i volta a plaça et fiques més enrere, dius, hòstia, jo per què treballo tots aquests dies? Ja estàs posant a un que no està acostumat a portar peu, vull dir, no sé que sigui el veterano de turno. Evidentment, per molta gent que siguis a l'assaig, posar tot el folre a l'assaig no ho fas. Fiques sempre, no sé, treus les segones o treus una peça, llavors sí que és veritat que jugues una miqueta amb aquestes peces, però jo penso en això, vull dir que és... El que assages és una mica el que té que després anar a plaça. La mida, jo crec que la mida clau que te la dona, al final segurament és més la combinació del porta-primeres, diguéssim, per exemple, amb el primeres, que és el que tu has de garantir, al final el que has de garantir és que el primeres del folre i arribi bé el cul del terç. Llavors, si el de sota el necessites més alt, doncs potser aquesta, no? Això teòricament perfecte, que has de posar més la gent així, doncs resulta que perquè el teu primeres arribi has de posar un tio una mica més alt, més a davant. Llavors, sempre sense intentar comprometre la seguretat i la homogeneïtat de la pinya, però sí que has d'anar buscant aquests petits detalls que són el que et defineixen per alçades i són el que et defineixen la posició de la gent. El que no recomanem mai és que facis una filera i et tinguis un paio allí i després continua perquè pobre aquell el decapitaran. Però és mantenir una mica el fet de l'ordre, una mica respectar aquesta teoria de més baix a més alt, però clar, vull dir, si necessites un exemple personal, jo gasto un 49 de peu, jo necessito sota unes espatlles amples, saps? Vull dir, perquè si no em peca un pajarito allí i... saps? Doncs per mi, a vegades, la comoditat aquesta de aquell que és més gros doncs ha de passar al davant i aquell que és més gros és més alt, queda descompensat, sí, vale, però és que vull ocupar una persona, no tres, saps? Vull dir, llavors va bastant en funció de la necessitat. També. I aquí també es generen confiances i relacions, com el baix i les crosses. Hi ha el primeres que vol el seu porta-primeres perquè s'hi entén molt bé i perquè té el marge per dir-li, escolta, m'aixeca'm una mica, i el de sota s'aixeca i fa l'esforç. Els portacrosses amb les crosses passa igual, O sigui, les crosses se senten més còmodes amb uns portacrosses amb uns altres. I és això, és també molt de la confiança, perquè igual arribes exactament igual amb un sobre un que sobre l'altre, però amb un li tens més confiança. Això va ser fer proves i anar polint detallets que arribes a això. Jo suposo que la gent que puja al forra també, amb la mateixa confiança que tu tens que agafar amb ell, que saps que trepitjarà, que et cuidarà, que mirarà que per malament que vagi el castell cuidar-te, ell també sap que per malament que vagi tu aguantaràs totes les parreries que li facis. Sempre parlo, perquè damunt, per exemple, un exemple, el 3 de 9, jo porto una persona sota meu, que normalment aquesta temporada sempre és la mateixa, i aquesta mateixa persona, amb el 5 de 9, la porta la meva dona de portacrossa, i ell ho diu, jo aguanto el pes de la teva família, dic, tens tota la raó. I bueno, genera desconfiança sempre... El diàleg amb la gent que treballa al teu voltant és importantíssim, vull dir, això d'acabar una prova i com has estat tal al peu, doncs això o l'altre, vull dir, i
anar, el que deien des del primer moment, no? Les sensacions, vull dir, però parlar molt, vull dir, un segon no pot baixar i pirar, o un baix marxar i no preguntar a les crosses, vull dir, tot aquell equip té que xerrar i s'han d'anar polint històries, vull dir, el que us deia, no? Vull dir, jo als castells on faig d'agulla, vull dir, porto un tio sobre i amb aquest tio estem tot l'any xerrant. Després de cada prova, com ha anat, com has estat i tal. Vull dir, i al final t'acabes veient les necessitats d'ell sense parlar. Vull dir, notes que tu va el peu cap aquí, només que puguis fer-li així una mica, ell ja sap que, hòstia, que intentarà arrambar-te aquí perquè tu et va millor, vull dir. I és parlar molt, molta comunicació amb la gent del teu voltant. Quant a la mida més crítica, per mi la combinació de mides més crítica, per mi normalment sol ser la dels portacrosses i les crosses. És a dir, tu un cop la mida comença per als baixos i els segons, no? I a partir d'aquí l'equip de pinyes és quan comença a dir, vale, doncs ara la crossa que em voldria posar en aquest segon és aquesta. Vale, doncs a partir d'aquí, ara quin és el portacrosses, quina és la combinació de portacrosses que em fan que realment les mides m'arribin bé. Perquè sí que les crosses, al ser, diguéssim, a l'estar en contacte amb el segon, sí que han d'estar, vull dir que a vegades va de 5 centímetres o de dir, hosti, aquest o aquest? Doncs mira, posa aquest, que és el que té la mida més justa. Després tot l'altre, el que són ja els segones mans o inclús els laterals, és més flexible, jo crec. Però sí que les crosses és bastant crítica. Amb les mides també he descobert una cosa que tu pots mesurar la gent. Tu la mesures i dius, no, és que aquests dos són exactament iguals. Però el que va a sobre et dirà, és que amb aquest quedo més alt. I dius, però si són iguals. No, és que aquest és més alt. I dius, doncs no ho entenc. I bueno, no ho entens? No, és simplement per la manera de treballar, per la postura o pel coco. Diu, no, és que amb aquest quedo més alt i ja està, i quedo més alt i punt. Jo vull aquest perquè amb aquest quedo més alt. És que possiblement quedaràs més alt. Sí. O sigui, no serà una mania, és que possiblement quedaràs més alt. Nosaltres ens havíem posat, aquest any ens han canviat el baix de l'agulla, del 4 amb el pilar, ens l'han canviat. I dèiem, és massa baix, estem treballant tots així, mig acotxats. I un de l'equip de pins deia, és 1 centímetre més baix. I nosaltres dèiem, és mentida. És mentida. No pot ser. I hem tingut una batalla i ara hem aconseguit... No, és que també influeix la manera en què tu tinguis que em tinguis de treballar, perquè jo estic convençut que ajuntes a 15 baixos i tots treballant d'una manera diferent. Vull dir, jo tinc la costum de que quan entro una mica amb els genolls flexionats. Em deixo sempre aquest marge per si necessito tirar amunt. I hi ha baixos que treballen rígids, treballen del primer moment, treballen drets i tal. Doncs amb la mateixa alçada estàs parlant d'aquest centímetre de diferència. No pot ser que sigui més baix, si són iguals d'alçada, sí, perquè jo treballo una mica, ja dic, em dono una mica de marge, i a l'altre baix, que és exactament igual d'allò, d'alçada d'espatlles, des del primer moment treballa dret. Vull dir, i aleshores són variacions que els tècnics es tornen bojos perquè no ho entenen, perquè clar, tampoc estàs allà dintre mirant els genolls amb tio com els té. Els castells no són matemàtics. Les variacions les aprens a base de fer proves i dius, vale, amb aquesta combinació funciona. I a base de canviar sabates, també. I a base de canviar sabates. Sí, això també. Sí, jo fer un plot a terra i... No, és que el calçat, una altra cosa, és que el calçat influeix. Hòstia, avui vinc amb unes bambes que tenen aquest gruix de sola i demà vinc amb unes que tenen aquest gruix. Hòstia, i mires i dius, la puta d'or, us ha crescut. No, vull dir... És el turment dels caps de pinyes, les places. O sigui, crec que els castellers, les colles en general, el màxim error que cometem és quan busquem un local o ens donen un local, és que el terra és pla. És el pitjor que et pot passar, el terra pla, perquè no hi ha cap plaça que sigui plana. Llavors, clar, nosaltres anàvem amb unes falquetes de silicona que se les posaven dintre les sabates i, bueno, si pujaves 1 o 2 centímetres, clar, una de les coses que a tu també et dolia és que la persona que està passejant tota la setmana allí, vas a plaça i dius, és que això ho he de... Aquesta baixada l'he de corregir d'alguna manera. Llavors, clar, no tenies més remei que dir, pues ho sento, pues he de fotre aquella torre allí perquè... El remei és saber que la plaça va baixar d'una setmana abans i fer l'última setmana amb els canvis. Fer com nosaltres que havíem passejat un castell per la plaça, això també ho havíem fet. Jo crec que s'ha de tenir molt clar quin és l'objectiu de cada moment de l'assaig. És a dir, si hi ha colles que realment tenen la necessitat, en Vilafranca, per exemple, ells tenen la necessitat d'assajar 3 dies. D'acord? I a la gent, diguéssim, ja reparteix, no són el mateix número de gent el dilluns que el dimecres que el divendres. Ells tenen
d'aquesta necessitat, saben com treballar i treballen diferent aquests 3 dies. Llavors, nosaltres, per exemple, assajos que convoquem a tothom, fem 2 assajos, dimarts i divendres. Després tenim el dimecres, que es fa assaig de pilars, i que bàsicament va la gent que fa pilars, i jo inclús ni hi vaig. Vull dir que has de detectar molt bé quines són les necessitats per després fer-ho. Per exemple, nosaltres fem aquests 2 assajos, però els dimarts, la primera hora de 7 a 8, sí que fem això que diem Escola de Castells, on treballem molt tots aquests temes que us hem comentat de l'equilibri, de capacitar la gent nova, totes aquestes coses. I després el divendres també mitja horeta més, on treballem de diferent manera aquestes coses. Llavors, jo crec que s'ha de tenir molt clar aquestes necessitats perquè no cremar aquesta gent. És a dir, si realment hi ha una necessitat i tu l'has de complir, doncs endavant, busca't la manera i si és un tercer assaig, busca'l, però no és una obligació per millorar com a colla, per fer millors castells. Nosaltres assagem 2 dies a la setmana, dimarts i divendres, i els dijous són assajos de 2 i pilar. Quan jo vaig entrar de cap de colla, clar, a la que comença a tocar una mica de ventall de castells, et trobes amb el problema de que 2 assajos se't fan curts, perquè si vols repetir proves, o fas només, per exemple, per dir alguna cosa, nosaltres vam començar a fer el 3 de 8 amb el pilar, clar, 3 de 8 amb el pilar, 4 de 8 amb el pilar, 2 de 8, 5 de 8, 3 de 9, 4 de 9, comences a sumar proves i és que et surten 10 proves, 10 pinyes per fer amb 2 assajos, i depèn com és, si vols treballar específic una pinya, l'has de repetir 2 dies, llavors vam començar a instaurar que un cop al mes fèiem un tercer assaig. Per què un cop al mes? Perquè penso que les coses amb molt de petó. Poquet a poquet. Està gravant, no? Poquet a poquet, no? Llavors vam dir, comencem a introduir un cop al mes un tercer assaig i sobretot remarcant molt que la setmana que hi havia 3 assajos, evidentment l'estudiàvem, no podíem fer dimarts, dijous, divendres i que aquell cap de setmana tinguessis dissabte i diumenge de diada, no? L'estudiaves molt, especificant molt quin era l'objectiu d'aquell tercer assaig i sobretot deixar molt clar a la gent que no era un tercer assaig perquè llavors triaves entre dimarts o dijous. No, no tries. Aquella setmana tens 3 assajos. Clar, si fer un tercer assaig t'implica o et suposa reduir gent el dimarts, en el nostre cas, i tindre poca gent el dijous perquè s'escull, no t'interessa un tercer assaig. Això és molt el tarannà de cada colla. Nosaltres ara, en aquest moment, fem dimarts i divendres i els dijous estem fent una mica de rotacions de la gent dels folres. Llavors, t'assegures un gruix de gent que vigila les proves netes de pilar de 2 i a part vas anar fent les pinyes de pilar de 6 i de 2 de 7 que t'interessen. Tenim 2 assajos, els dimecres i divendres, i el dilluns fem pilars i 2. Què passa? Que a part de fer pilar de 2, hi ha molta gent que ves dilluns perquè fas més coses. Quan fas pilar, hi ha gent que va anar tinguent. Qui ha vingut? Els veteranos. Els veteranos és jo faig 2 assajos i no penso fer 3. És que n'hi ha de tors, Qui està vinguent al tercer assaig i no fallen mai aquest tercer assaig i diuen que s'ho passen més bé aquest tercer assaig? Els nous, la gent nova. Perquè tu ven aquest tercer assaig, a part de fer 2 i pilars, fas algunes rengles, fan proves de rengles, al final has tingut suficient gent, inclús, per fer un folre. Nosaltres fem un folre aquest dia. És un folre que pugen primeres, vents i crosses, i a baix no hi ha res. O sigui, hi ha la creu i la semicreu, no hi ha res més. De pilar, perquè així remarquem que és un assaig de pilar, però... I la gent es motiva i diu, doncs mira, llavors són assajos que són 80, 90 amb un assaig de pilars. I estàs dient, joder, quanta gent. I a més els diem que és completament voluntari. No ven la gent del tronc, a part del 2, no venen, no apareixen. Bueno, no passa res. Hi ha molta gent nova i treballes amb aquests. L'hem enfocat aquí, a treballar amb aquesta gent. És gent que acabarà anant als llocs importants perquè ve 3 dies a la setmana i per tant millores més. Has d'enfocar-ho, depèn de qui interessi. I a més aprofitem aquest tercer assaig perquè si alguna vegada abans d'una actuació important necessitem el tercer extra, doncs el fiquem aquí. Nosaltres fa 3 anys que vam canviar la dinàmica d'assajos i vam passar de fer 2 dies a fer-ne en 3. Vull dir, des del punt de vista tècnic, si és positiu o no, t'ho dic sincerament, no sabria dir-t'ho perquè no soc tècnic. Suposo que sí que al final té un fruit aquella feina, i el que dèieu, que és molt important, com enfoques aquest tercer assaig, quina pastanaga dones perquè no sigui un assaig buit, no?
Vull dir, nosaltres els dilluns, sobretot és pilars i dosos allà a la xarxa, molta feina, però el que diu ell ha generat que vingui un grup de gent, els nous sobretot, i després el que dèiem abans, el nucli de malalts, els 50 malalts a tope, i fer-los fer coses, o fent-nos fer coses que no és la nostra feina habitual. Vull dir, jo aquest any he viscut uns quants moments patètics, quan m'han fet pujar de segon i entens moltes coses que fan els segons que dius, hòstia, doncs també et serveix. També et serveix per entendre que a vegades el segon no et fot el peu allà perquè li dóna la gana, perquè està més còmode, vull dir, sinó perquè és l'única manera que té de defensar un castell. O al revés, vull dir, fer baixar amb una persona a baix, que el trepitgin i diguis, veus el que és que et trepitgin i aprofitar per jugar i fer aquestes proves avançant-te a una possible necessitat, perquè de cop i volta et trobes un dia que, hòstia, aquell tio d'allà, però resulta que el pujo allà de segon i el tio s'aguanta, tu. I vaig a fotre-li un pis més, i joder, i el tio aguanta. Vull dir, no sabria dir-te si des del punt de vista tècnic fa que evolucionis o facis millors castells, però sí que... 4 de 10. Jo crec que no ajuda. Està claríssim. Home, abans et serveix per fer molta feina. Molta feina, suposo que a nivell de proves, a nivell de... Però bueno, sí que fas molta... Lògicament, estem parlant de... No és un assaig més a la setmana, vull dir, que són mogollons d'assajos més al llarg de l'any. De treball... Vull dir, jo crec que el 4 de 10 no és un castell de dilluns, però sí, per exemple, l'efectivitat i amb la solvència que hem pogut portar al Pilar de 8 aquests últims anys a plaça, quan no érem una colla que ens... No és un castell de dilluns, estic totalment d'acord, però el treball de la gent que el fa... Et serveix. Sí, clar. Aquesta acumulació de treball, segur que és el dilluns. Corres el risc del que dèieu també, de cremar la gent. Penseu que una temporada al final és molt llarga i que començar a mitjans de febrer i acabar a finals de novembre, hòstia, arriba un punt que dius, i en un any, per exemple l'any passat van tenir un any supercarregat d'actuacions, no? Hòstia, arriba un punt que dius, hòstia, novembre se m'està fent lluny, vull dir, tinc ganes de parar, Això és de la zona tradicional. En altre del novembre, castanyes i panells. No, nosaltres un any fotrem la diada del Caneló, ja veuràs, acabarem fent castells per Sant Esteve. Bueno, nosaltres també fem 3 assajos, de dilluns a Pilars, Torres i aprenentatge, i bueno, el vam instaurar perquè era per cobrir una necessitat. En realitat, quan poses aquest tercer assaig és perquè penses que hi ha alguna cosa que no estàs cobrint, diguem-ne, amb els 2 assajos que ja fas, no?